15 famílies fa un parell de mesos que es van posar d'acord, com hi ha tantes a la nostra ciutat, per tindre una alternativa habitacional, i van decidir recuperar aquest bloc d'habitatges, i des de l'ASAFS el que estem fent és donar assessorament legal, suport mutu, intentar regularitzar la situació quan es pugui. En quina situació estava l'edifici? L'edifici estava abandonat, fa prop d'un any i mig que està tancat, està totalment acabat, i com hi ha tants pisos a la nostra ciutat, estan buits, estan acabats, però les immobiliàries, les grans promotores i les entitats financeres, que són propietàries de la gran part del parc immobiliari de la nostra ciutat, doncs continuen deixant-les tancades sense la possibilitat de que el preu del lloguer baixi i realment hi hagi un lloguer social. Bueno, porque nos vimos en la calle, estábamos pagando una habitación, pero bueno, ya no pudimos y al final nos tocó acudir a la Zarza para que ellos nos ayudaran, porque claro, verse con un menor de edad en la calle, pues como que la familia... No tenemos familia, no, los pocos amigos que teníamos pues tampoco están... ¿Cuántos miembros sois de familia? Somos 3. 3. ¿Nadie trabaja? Ninguno. Ninguno. No. ¿No recibís ningún... Ningún tipo de ayuda. Nada. No.